Bona tarda. Molt bona tarda a tothom i siguin benvinguts en aquesta església de Sant Francesc de Montblanc. Aquest vespre podrem gaudir de l'espectacle La Festa Major a Catalunya, preparat per Edifolc, amb col·laboració amb un bon nombre de grups de la vila, d'aquí Montblanc. Un espectacle que s'emmarca en aquest 39è Congrés del Comitè Internacional d'Organitzadors de Festivals de Folklore, CIOF, que aquest any, 2022, acull Catalunya, concretament aquí a Montblanc, també en l'any del 50è aniversari d'Edifolc. Buenas tardes. Hoy podrán gozar del espectáculo La Festa Major a Cataluña, en motivo de este Congreso de CIOF que se celebra aquí en Montblanc. Donem la benvinguda a l'il·lustríssim senyor Josep Andreu, alcalde de Montblanc, i als regidors i regidores de l'Ajuntament de Montblanc. També saludamos al señor Rafael Cantero, presidente de CIOF, al senyor Ivan Besora, president d'Edifolc, i també a la senyora Mònica Sales, diputada al Parlament de Catalunya, i la senyora Irene Aragonès Gràcia, també diputada al Parlament de Catalunya. También saludamos a todos los representantes de los festivales de A Coruña, Badajoz, Burgos, Ciudad Real, Ingenio Gran Canaria, Jaca, Jaén, Lorca, Ronda, Portugalete, Villablanca, Zaragoza, Cerdanyola del Vallès, Zamora, Jumilla y de Edifolc, Cataluña. Este espectáculo que podrán ver és una creació d'Edifolc. Aquest espectacle, des del dia 2018 el portem arreu del món en aquells països on celebrem la plec internacional. En cada ocasió, en dues llengües, en el català i la llengua del país. Avui veuran una adaptació que hem preparat en motiu d'aquest Congrés CIOF i que els nostres convidats, arribats d'arreu de l'estat espanyol, podran gaudir y seguir. Esta tarde hemos preparado este espectáculo, La Festa Major a Catalunya, para todos ustedes. Moltes gràcies per acompanyar-nos i que gaudeixin de l'espectacle.
Amb aquest bonic toc de matines es desperta un dia de festa major a Catalunya. Les seves costums, tradicions i llengua han fet contribucions notables a la cultura mundial. Benvinguts a Cataluña. Bienvenidos a Cataluña. Cataluña tiene un patrimonio folclórico muy rico y vivo. Recientemente ha tenido un fuerte renacimiento y consolidación como forma alegre de expresar la identidad catalana. Que comience la fiesta mayor. Que comenci la festa major. Alegria, que és festa major. Alegria, encetem la bota del racó. Alegria, que és festa major. Com cada any hem de matar el pollastre i posar xampany dins el porró. Apa, anem i corre, vine, cuita, salta i balla, canta la cançó. Tiroli-roli-roli, tiroli-roli-rulo, avui matem el capó. Tiroli-roli-roli, tiroli-roli-rulo, avui és festa major. Visca el pa, visca el vi, visca la mare del meu veí. Alegria, que és festa major. Alegria, perquè el nostre sant és el millor. Alegria, que és festa major. Al matí tenim passada missa, les sardanes i havent dinat. Migdia de processó, concert, castell de focs i balla l'embalat. Tiroli-roli-roli, tiroli-roli-rulo, avui matem el capó. Tiroli-roli-roli, tiroli-roli-rulo, avui és festa major. Visca la mare del meu veí. Som-hi! Alegria, que és festa major. Alegria, encetem la bota del racó. Alegria, que és festa major. Apa, anem i corre, vine, cuita, salta i balla, canta la cançó. Apa, anem i corre, vine, cuita, que avui és festa. Festa, festa, festa major. Bona tarda a tothom, sigueu benvinguts a la nostra festa major. Jo sóc en Folk, el capgros de l'Ifolc,
I avui, juntament amb el Capgròs Hivern de l'agrupació Colles de Geganters de Catalunya, us acompanyarem en aquesta tarda de Festa Major Catalana, que comenci la mostra de lluïment dels entremesos festius del nostre seguici. Buenas tardes, señoras y señores, y bienvenidos a nuestro Festival Catalán. Folk, el cabezudo de iFolk, junto conmigo, presentaremos este espectáculo y estaremos con vosotros durante esta tarde de actuaciones catalanas. Entonces, que comience el espectáculo y estamos seguros de que cada pieza de entretenimiento les impresionará a todos. Disfruten de la fiesta mayor. Per començar, veurem una actuació de danses. Els esbarts són grups de dansa que participen en espectacles de ball català tradicional. Es van formar al començament del segle XX per assegurar la conservació de l'herència musical i els balls tradicionals. Des de llavors, han conservat la dansa catalana i han realitzat danses de nova creació. Aplaudiu-los mentre entren ballant un galop. Folk ha presentado los Esbars, el próximo grupo que actuará en este espectáculo. Los Esbars son grupos de danza tradicional catalana. Se formaron a principios del siglo XX para asegurar la preservación del rico patrimonio musical y desde entonces han trabajado para preservarlo. Recibámosles con un aplauso cuando entren bailando su galop.
És un país amb una alta proporció de figures de bestiari. Aquestes inclouen totes les tipologies d'imatgeria festiva, que es porten individualment o com a part d'un grup, i amb tècniques personalitzades, funcions i simbolismes. Molts pobles catalans i la majoria de ciutats tenen bestiari infantil, que sovint reprodueix les imatges més grans, però aquests models més petits poden ser portats per nens. I ara mireu la seva dansa al bell mig de la plaça. Sí, Folk. Cataluña es un país con una alta proporción de personajes de bestiario festivo. El bestiario popular catalán es el nombre que recibe el conjunto de figuras que representan animales reales o fantásticos, como dragones, águilas, leones o mulas. Muchos pueblos catalanes también tienen un bestiario infantil más pequeño que pueden llevar los niños. Ahora, mirad el baile en el centro de la plaza. Els dracs estan presents en totes les mitologies i llegendes. Són animals extraordinaris que inspiren pors ancestrals. Tendeixen a tenir boques ferotges, escates i ales de rates pinyades. Apel·len a les pors comunes del subconscient col·lectiu. Els dracs, com d'altres figures mitològiques, s'han anat convertint en un símbol exclusiu de les festes catalanes. La seva provinència, entre altres elements de la mitologia popular, pot ser explicada per la llegenda del drac que és matat per Sant Jordi, el sant patró de Catalunya. Folk acaba de explicar los orígenes de los dragones. Los dragones están presentes en todas las mitologías y leyendas. Son esos animales extraordinarios que inspiran miedos ancestrales y tienden a tener bocas feroces, escatas y alas de murciélago. Los dragones, como otras figuras mitológicas, poco a poco se han convertido en un símbolo exclusivo de las fiestas catalanas. Y como bien ha dicho Folk, por la importancia de la leyenda del dragón de San Jorge, el patrón de Cataluña.
El bestiari popular català és el nom que rep el conjunt de figures que representen animals reals o fantàstics. Tenen el seu origen en el teatre medieval de les processons de Corpus Christi, evolucionant i adquirint entitat pròpia en cercaviles i balls de diables, entre d'altres. L'àliga és una au real dintre de la mitologia festiva catalana, generalment coronada, que ostenta la màxima representació dels poders polítics y eclesiásticos de la sociedad. Esas figuras de bestiario popular tienen su origen en las procesiones del Corpus Christi, evolucionando y adquiriendo entidad propia en pasacalles y bailes. El águila es un ave real dentro de la mitología festiva catalana, generalmente coronada, que ostenta la máxima representación de los poderes políticos y eclesiásticos de la sociedad. ¡Véanla bailar! El ball de bastons té arrels molt velles i incertes. D'una banda ve de danses acompanyades amb pals llargs, com els utilitzats pels pastors. D'altra banda ve d'antigues danses de guerra ballades amb espases, similars a uns altres països. És ara una de les danses més esteses a Catalunya, amb centenars de grups especialitzats, cada un amb el seu propi vestit. La coordinació necessària i per sobre de tot el ritme, que gradualment augmenta el tempo, fan del ball de bastons un espectacle molt extraordinari i emocionant. Un podria dir que és lluita feta dansa. Folk ha hablado de los bastonés, los danzantes de palos, que tienen raíces muy antiguas y inciertas. La coordinación necesaria y sobre todo el ritmo, que va aumentando el tempo, hacen del paloteo una actuación muy espectacular y trepidante. Se podría decir que es la lucha convertida en danza.
El cant coral de Catalunya s'ha plantejat a partir de la societat civil, que l'ha creat, el promou, s'organitza i s'expandeix des d'una llarga i continuada tradició, de la qual tots els grups són hereus i participants fins a l'actualitat. A partir del moviment de les caramelles, grups de cantants que interpreten aquestes cançons populars per Setmana Santa, en la qual participen per tradició molts cors i el cant coral que representa el compromís amb la cultura a través de la música y el cant. Tal y como dice Folk, las corales en Cataluña nacieron de la sociedad civil, de una larga y continuada tradición. El carácter popular del canto coral deriva no solo del hecho de que es una expresión de la cultura popular, sino también de su compromiso de unión con el pueblo, a través de la música y el canto. Ahora vamos a ver la actuación de las tradicionales caramellas que se cantan por Semana Santa en el centro de la plaza.
presència de gegants en les festes catalanes es pot remuntar al segle XIV i continua a dia d'avui. Inicialment, com a la resta d'Europa, els gegants eren part de les processons de Corpus Christi i evocaven éssers mitològics, fantàstics o personalitats locals. Gradualment es va anar distanciant dels seus orígens religiosos i es van convertir en una part essencial de les celebracions laiques y festives. Una vez más, Folk nos presenta las figuras del Festival Catalán. Ahora es el turno de los gigantes. La presencia de gigantes en las fiestas catalanas se remonta al siglo XIV y se prolonga hasta nuestros días. Inicialmente, como en el resto de Europa, los gigantes formaban parte de las procesiones del Corpus Christi y evocaban a personajes bíblicos. Poco a poco han perdido su origen religioso y se han convertido en parte esencial de las celebraciones profanas. Els castellers venen de danses medievals que acaben en una construcció humana. La forma actual dels castellers va reaparèixer fa 200 anys a Valls. L'alçada, fragilitat i bellesa d'aquestes construccions cap amunt, fetes només per cossos humans, fan única aquesta manifestació cultural. Es diu que per fer castells, força, valor, l'equilibri i el seny són necessaris. Aquestes característiques representen la nostra identitat catalana. Últimament, els castells han arribat al punt més alt de la història, amb un nombre gran de colles i castells de 10 pisos. Estamos llegando a la mitad de este espectáculo catalán y a uno de los momentos más impresionantes, los castellers. Los castellers proceden de danzas medievales y son construcciones de torres humanas. La forma actual de los castellers reapareció hace 200 años en Valls. La altura, fragilidad y belleza de estas construcciones hacen única esta manifestación cultural. Se dice que para hacer castillos se necesita fuerza, coraje y equilibrio. Estos son rasgos que representan nuestra identidad catalana. Recientemente, los castellers han alcanzado el punto más alto de la historia, con un gran número de grupos y consiguiendo torres de 10 pisos. Doncs mira, avui tenim una colla castellera d'aquesta vila, els Torraires de Montblanc. Veurem com aixequen aquestes construccions humanes, tot un símbol de Catalunya, reconegut per la UNESCO com a Patrimoni Inmaterial de la Humanitat des del 2010. Hoy tenemos un grupo casteller de esta villa, los Torraires de Montblanc. Nos van a mostrar cómo levantan estas construcciones humanas,
todo un símbolo de Cataluña, reconocido por la UNESCO como Patrimonio Inmaterial de la Humanidad. Mira, como CIOF, que también es de la UNESCO. La sardana és, sense cap mena de dubte, la dansa més coneguda i internacional que tenim. Però deixeu-me que la presenti com el gran poeta. La sardana és la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan. Una gran dansa interpretada en cercle. Ha evolucionat d'una antiga dansa coneguda com a sardana curta. A meitat del segle XIX, el músic Pep Ventura i el ballarí Miquel Pardas van introduir alguns canvis que han perdurat fins avui. Alhora que la sardana es canviava, la copla actual també es creava. Des de la regió de Girona, la sardana es va estendre per tot Catalunya, influenciada per la dansa veïna del Llenguadoc Rosselló. Avui dia és ballada per molts grups i associacions a totes les places i carrers al llarg de la nostra geografia. La sardana convida a tothom a unir-se al cercle i a ballar. Gracias, Folk, por ilustrarnos tan bien sobre la sardana, el baile nacional de Cataluña. La sardana es un baile que se baila en círculo y que ha evolucionado a partir de un antiguo baile conocido como sardana curta. A mediados del siglo XIX, el músico Pep Ventura y el bailarín Miquel Pardas introdujeron algunos cambios que se mantienen hasta la actualidad. Y al mismo tiempo también se creaba la actual copla, la orquesta típica que acompaña a las sardanas.
Desde las comarcas de Girona, la sardana se extendió por toda Cataluña. En la actualidad, es interpretada por numerosos grupos y asociaciones en calles y plazas de toda Cataluña. La sardana invita a todos a unirse al círculo y a bailar. Si hi ha uns sons que ens sentim nostres, de la mar i de més enllà del Gran Blau, sens dubte estem parlant de l'havanera. És necessari trobar els seus orígens en la contradansa criolla, la dansa cubana o la dansa de l'Havana. Una dansa antiga molt popular a les seves places i salons. Va arribar a Catalunya gràcies a la tornada dels nostres valents i arriscats ancestres que van marxar cercant El Dorado, convertint-se en aquells indians que van aportar tant a la seva estimada Catalunya. Si no, mai podíem parlar de la Bella Lola o del meu avi. Ahora pasamos a algo de música y canto. Cuando hablamos de sonidos, música y del gran mar azul, estamos hablando sin duda de la habanera. Hay que buscar sus orígenes en el baile cubano. Llegó a Cataluña gracias a diversas vías, como por ejemplo los soldados que volvían de Cuba, los marineros que realizaban el paso comercial y los indianos que volvían a Cataluña. Disfruten de estas habaneras. Pinto les notes d'una habanera,
jove com l'aigua d'un mar antic, blanca d'escuma, dolça com l'aire, gris de gavines, daurada d'imatges, vestida de nit. Miro el paisatge, cerco paraules, omplint els versos sense neguit. Els pins m'abracen, sento com callen, el vent s'emporta tot l'horitzó. Si pogués fer-me esclata i amagar-me a la platja per sentir sons i tardes del passat, d'aquest món d'enyorança, amor i calma, perfumat de lluna, foc i rom. Si pogués enfilar-me a la onada més alta i guarnir de palmeres el record, escampant amb canyella totes les cales i amb petxines fer-lis un bressol. Els vells em parlen, plens de tendresa, d'hores viscudes amb emoció. Joves encara, forts i valents, prínceps de xarxa, herois de tempesta, amics del bon temps. Els ulls inventen noves històries, vaixells que tornen d'un lloc de sol, porten tonades enamorades, dones i pàtria, veles i flors. Si pogués fer-me esclata i amagar-me a la platja per sentir sons i tardes del passat, d'aquest món d'enyorança, amor i calma, perfumat de lluna, foc i rom. Si pogués enfilar-me a la onada més alta i guarnir de palmeres el record, escampant amb canyella totes les cales i amb petxines fer-lis un bressol. I amb petxines fer-lis un bressol. Bien.
Muchas gracias. El Grupo Habana Vieja hemos empezado con una habanera en catalán, que si tuviéramos que traducirla muy brevemente diríamos que es un canto a la naturaleza, a nuestros mayores y en definitiva a la vida. Y acabaremos con una habanera que la podremos llamar perfectamente internacional y la conocerán todos los que estamos aquí. Y nos gustaría y necesitamos que nos acompañen. Con vosotros, la bella Lola. Después de un año de no ver tierra, porque la guerra me lo impidió, me fui al puerto donde se hallaba la que adoraba mi corazón. ¡Ay, qué placer sentía yo cuando en la playa sacó el pañuelo y me saludó! Luego después se acercó a mí, me dio un abrazo y en aquel lazo creí morir. Cuando en la playa la bella Lola, su larga cola luciendo va, los marineros se vuelven locos y hasta el piloto pierde el compás. Todos. ¡Ay, qué placer sentía yo cuando en la playa sacó el pañuelo y me saludó! Luego después se acercó a mí, me dio un abrazo y en aquel lazo creí morir. La cubanita lloraba triste al verse sola y en alta mar. El marinero la consolaba: no llores, Lola, no te has de ahogar. ¡Ay, qué placer sentía yo cuando en la playa sacó el pañuelo y me saludó! Luego después se acercó a mí, me dio un abrazo y en aquel lazo creí morir. Señoras y señores, esta gran fiesta de la cultura popular y tradicional ha llegado a su fin. Demos un gran aplauso a todos los grupos que han participado en este festival catalán, mientras se despiden y actúan por última vez en medio de la plaza. Esperamos que hayan disfrutado de este espectáculo tanto como nosotros. ¡Viva la fiesta mayor y viva Ciof! Senyores i senyors, fins aquí aquest espectacle on hem repassat un dia de festa major a qualsevol poble o ciutat de Catalunya.
Els catalans som gent d'acollida, per tant, si voleu venir a visitar-nos, sereu tots molt benvinguts. I ara sí, per acabar, donem un fort aplaudiment a tots aquests grups i colles de cultura popular que ho han fet possible. Drac Petit, Aligot i Àliga de Montblanc. Mulassa i Mulasseta de Montblanc. Grup Sardanista de Montblanc. Ball de gitanes i gitanos de Montblanc. Ball de bastons de Montblanc. Coral Flor de Lis. Torraires de Montblanc. Gegants els Veguers de Montblanc. A l'escenari, els músics. Aula dels Sons. Grallers, els Trapats. Grallers Amics dels Gegants. Grallers de la Colla del Drac i l'Àliga. L'Havana Vieja. La veu de Difolk, Oyuna Baturova. I finalment, el capgròs hivern de l'agrupació de colles de geganters de Catalunya i un servidor que els ha acompanyat tota la jornada de festa major, el capgròs folk de Difolk. Rebeu tots un fort petonàs al nas. I esperem que gaudiu d'aquest fi de festa major en aquesta plaça major enmig de tots els congressistes de FIOF que ens visiten aquests dies i de tot el públic en general. Endavant amb el fi de festa, visca la festa major, visca Catalunya i visca FIOF! Doncs fins aquí aquest espectacle de Festa Major a Catalunya. Moltíssimes gràcies als assistents, moltíssimes gràcies a l'Ajuntament de Montblanc per acollir-nos en aquest congrés de CIOF. Muchas gracias a los asistentes y representantes de CIOF España. Esperemos que les haya gustado este espectáculo de Festa Major a Cataluña. Un fuerte aplauso para todos ustedes, para los participantes, los grupos colaboradores y para, sobre todo, ustedes, el público asistente.